Hola, nens i nenes i famílies. Avui, des de la classe dels queviures, us volem explicar una recepta molt fàcil i molt bona. I és fer hummus. Com farem hummus? Només necessitem un pot de cigrons, mitja llimona, una dent d'all, una mica d'oli, una mica de sal i les espècies que vosaltres hi vulgueu afegir. Llavors, hem d'anar posant amb la cullera els cigrons a dintre del pot. Com que els nostres nens són petits i els agrada tocar tot, si tenen les mans ben netes, també ho poden fer servir amb les mans. I és una textura molt divertida. Si algun cigró es xafa, no passa res. Posem tots els cigrons aquí dins, a poc. Hem utilitzat mig quilo de cigrons ja cuits. Podeu fer-los servir de pot o podeu coure'ls a casa, els que us vegi més bé. De pot és molt còmode, això sí. Mig quilo de cigrons, amb molt mala punteria. A veure... Ara agafem el túrmix i piquem tot. Hem agafat una dent d'all, que podem tallar-la, perquè sigui més fàcil. I la mitja llimona, que l'exprimirem així, que caigui el suc. El suc de la llimona li donarà un gust boníssim. Evidentment, a qui no li agradi, que no li posi. Molt bé. I podem seguir. Quan portem una bona estona construint l'hummus, li podem tirar una mica d'oli perquè no ens costi tant. Hem de ser una mica generosos i generoses amb l'oli. I afegim una mica de sal. Això al gust de cadascú. Hi ha qui li agrada més salat i hi ha qui li agrada menys. I seguim. Bé, el meu hummus ja està preparat. El posarem en un recipient. L'hummus de casa nostra té uns puntets negres. És perquè li posem el sèsam negre. Cada casa utilitza la seva recepta, els gustos de la família. Nosaltres hem posat un all, el suc d'una llimona, la sal, l'oli d'oliva, mig quilo de cigrons i tot ben barrejat igual que la Sara. Mireu, això són pastanagues petitones, molt divertides, són de l'hort. El que farem és anar-les xucant a l'hummus per anar menjant, que vagi de gust. Ens agrada molt la cúrcuma, així que ja afegirem una miqueta i a més li dona un color molt maco. A veure com està... Boníssim! Amb uns ous, tonyina i maionesa farem ous farcits. Bon profit! Amb un ou i un all tendre es pot fer un remenat molt bo i molt fàcil. Mireu! Amb una mica de formatge i una mica de pernil dolç ho enrotllem. Ou, pa torrat, tenim rotllets de pernil i formatge. Bon profit! Hola, nens i nenes! Amb una mica de sal, oli d'oliva i olives negres, mireu quina olivada més bona que hem fet. Untem en una mica de pa i ja està. Boníssim! Bon profit! Amb llenties, tomates, ceba, olives tallades ben petites, una mica de tonyina, jo he fet una amanida de llenties freda boníssima.